Voleu saber que per què porto això a la mà? És l'arrel de la qüestió. Sabries dir què és això? Opció A, un tros de fusta. Opció B, una caca d'elefant. Opció C, una pastanaga de la nevera d'un solter. Temps! La resposta correcta era l'opció D, cap de les anteriors, perquè això és una arrel de iuca. Com que no saps què és una arrel de iuca? Potser no la reconeixes perquè normalment la veus així. Ara, oi? Exacte, és aquella etapa que demanes per fer-te l'interessant i anar de modern, però que en realitat fa 4 dies ni sabies que existia. Doncs saps una cosa? La iuca es porta conreant des de fa més de 4.000 anys i és la base de l'alimentació de més de 800 milions de persones repartides entre Amèrica, Àfrica i Àsia. Es diu iuca, mandioca, tapioca i fins i tot guacamota. És una arrel molt particular que és molt habitual a les llars sud-americanes, a molts països. I aquí estem com molt acostumats a veure-les als bars moderns en forma de bastonets arrebossats. La realitat és que la iuca té moltes propietats de tota mena i diuen que és tot un superaliment. Per comprovar-ho, volem saber què opina del tema, tot i que jo ja m'ho imagino, la nostra nutricionista Georgina Hernando. Hola, Laura, què tal? Hola, Georgina. Què opines de la iuca? És un superaliment o estem exagerant, com sempre? Per mi no és cap superaliment. La iuca no deixa de ser un tubercle, com bé has dit, és un tubercle originari d'Amèrica del Sud, d'Àfrica, però com a tal tampoc té unes propietats espectaculars. Quines són les seves propietats? Doncs ens aporta principalment carbohidrats, que són la font d'energia del nostre organisme, ens aporta també vitamina C i ens aporta altres nutrients que podríem trobar a qualsevol altre aliment. A mi em recorda un altre producte de proximitat que crec que potser té propietats semblants. La patata de Prades, per exemple, com aquesta que tinc aquí. Una patata és un tubercle igual i ens aporta també aquests carbohidrats, aquesta vitamina C, ens aporta el mateix que la iuca. Match o swipe? La iuca té molta fibra i la patata També. La iuca té calci, que enforteix els ossos i la dentadura. I la patata? També. La iuca conté carbohidrats. La patata també? Sí? La truita de iuca a mi m'agrada sense ceba. I la de patata? Amb ceba sempre. Ens trobem a Patateria Macià, al Mercat del Ninot, envoltats i envoltades de patates, amb el Xavi, que ens faràs de mestre per explicar-nos una mica les tipologies de patates. Hi ha tot tipus de patates, hi ha una que serveix per tot, que és la Kennebec, i després hi ha una especial per cada cosa. Una per estofar, una per fer patates fregides, una per bullir. La Kennebec És general, va bé per tot. Com és la Kennebec, que és aquesta patata? Sí. Puc agafar-ne una? Sí. És aquesta patata, és la Kennebec. Com és? És la patata blanca? Blanca de dintre, forta i molt gustosa, i serveix per tot. Si mirem els preus, un quilo de patata val 1,50, una molt bona patata de Prades, i un quilo de iuca no és molt més cara, però són 2,50. Nosaltres, com sempre, a What the Food apostem pel producte de proximitat, en aquest cas, la patata de Prades. Sabries dir què és això? Opció A, una patata. Opció B, una pataca. Opció C, una versió ultrarealista del Sr. Potato. Temps. La resposta correcta era l'opció D. Totes les anteriors són certes. Perquè sí, això és una patata. L'hauràs reconegut de seguida perquè la veus cada dia al bar quan demanes ensalada russa, patates fregides, patates braves, truita de patata... Coi, hi ha molta patata als bars, no? Però aquesta no és una patata qualsevol, és una patata de Prades. De gust dolç i aroma de castanya. Es conrea seguint un tradicional cultiu que data del segle XIX i pel qual té una IGP, Indicació Geogràfica Protegida. No sabem qui fa les millors patates braves, però segur que fa servir patates de Prades. Mira, quin eslògan més maco.